No sé si coneixeu el cas de Badal 188. És un edifici gairebé centenari que està a la Rambla de Badal i que el govern del PSC volia enderrocar. Però amb molta pressió veïnal hem aconseguit aturar-ho. És aquest edifici tan maco d'aquí. L'any passat vam aturar-li els peus al govern, però encara volem més. Volem que definitivament aquest edifici es regularitzi perquè el veïnat pugui viure tranquil. Anem a escoltar-los. Nosaltres vivíem a Miquel Àngel amb la Lati, que és la veïna d'ells, i va veure que venien al baix. Aquest bloc era mig cooperatiu perquè el va fer la família de la Tere, la veïna de dalt, sí. I va quedar família i amics que van ajudar a construir-lo visquent aquí. Clar. Contractes de per vida, pagant rei menys. I clar, l'edifici del 29. El meu pare va reformar tot el pis, les bigues, les porticons, tot, i des d'aquí portem tota la vida. Fa un any la Francesca em va enviar un correu, o sigui, un missatge quan jo estava a Colòmbia. Em diu, ens passa una cosa que ens tiraran a casa a terra i no entenem res del que està passant. Aquest bloc només podia anar a terra si els veïns hi estaven d'acord. Què passa? Que amb el canvi de lleis, el seu nou MPGM, avui en dia, o sigui, és com que a meitat del joc t'han canviat les regles. Els comerços no els heu informat. En cap moment van entrar en contacte. No, al contrari. Sí, és que nosaltres vam anar a avisar els comerços en plan, sabeu que està passant això? I la senyora Alita, que porta aquí tota la vida, em va dir no, nosaltres no ens expropiaran, us esteu equivocant. A nosaltres ningú ens ha dit res. I no, ningú li havia dit res i tenia tota la raó. Només els veïns de Rambla Badal 188, però és que aquesta senyora estava en un procés d'expropiació que es va parar gràcies a vosaltres i a la resta de l'oposició, però és que si no ara mateix nosaltres estàvem una soga al coll i ells també. La primera vegada que ens vam enterar, vam anar a l'audiència. I de l'audiència ens van reunir sols y al primer que no, pis per pis. Otras personas habían presentado propuestas alternativas. Vale. Ninguna encajaba, es como listo, pero ¿bajo cuál criterio? Explícanos. Lo que yo le dije, vale, tú te bases en una normativa. Pero explícalo, además. Dentro de un marco de la ley. Tú dentro de ese marco de ley, tú puedes cambiar la normativa. Igual que tú quieres ampliar el aeropuerto del Prat encima de un parque natural y estás flexibilizando la ley hasta el punto que tú quieras, pero resulta que Rambla Badal 188 es un chicle de madera que no se puede estirar ni un poquito así. No. Que igualment els vam recalcar que nosaltres volíem mantenir les nostres cases, no volíem un pis nou. Les nostres cases tenen una història que a més volíem continuar al barri i que volíem continuar com a bloc de veïns. Nosaltres volíem consensuar com a veïns què volíem fer, perquè al final som un bloc, o sigui, estem tots junts. Ho han fet la meva família, no? Té un valor sentimental que per molt que em donin un xalet a Pedralbes no ho podran compensar. Quan tu et sents que seràs desnonada de casa teva, no? Generes molta més empatia amb tota la gent que està visquent tota aquesta problemàtica, que la veies i et sabia greu i la senties, però des de la distància. Volien excloure'ns del barri i ens han fet més membres del barri que mai.